La demanda estava feta i el Pare Noel en va prendre nota. El Vive Menorca, però, va començar adormit, cedint la iniciativa al conjunt gallec, que va aconseguir rentes de fins a 10 punts. Els de Paco Olmos no es van despertar fins al final del segon quart per marxar els vestidors amb el 33-36. El millor, el resultat, i amb moltes coses per solucionar. Si no canviamos el chip, no saliera a partir adelante, que también tiene un muy buen equipo, tiene muy buenos jugadores, y si no se cambiaba de defensa y atacar rápido, no saliríamos de partida. A la segona meitat, la imatge del Vive va canviar de forma radical, amb un parcial de 14-2 i amb un Turner inconmensurable. Els de Paco Olmos van posar les coses al seu lloc. El Vigo es veia incapaç d'aturar el joc menorquí. Creo que podíamos haber hecho algo mejor la segunda parte y quizás no ganar el partido, pero no dar la sensación de que no había opción al final. I quan el partit estava sentenciat, va arribar l'espectacle. Darrere, però, quedava una lliçó ben apresa. Nos tiene que dar una experiencia, que es nunca más, y si esa experiencia la asimilamos, pues ya que el resultado final ha sido positivo, pues sacaremos una lectura. Menorca no puede jugar como ha jugado el baloncesto la primera parte, es así de sencillo. Yo creo que ahí se resume todo. Si el Vive va aprovar amb nota l'assignatura dels tirs lliures amb un 90% d'efectivitat, per oblidar va ser el percentatge de 3, amb tan sols un triple convertit de 13 intents.